Economia social, urbanisme, cicle de vida i cultura i associacionisme són els quatre eixos en què s'ha dividit la primera assemblea oberta de la CUP a Cardedeu. El grup municipal ha recollit les propostes i les inquietuds individuals dels veïns que després han posat en comú. Han estat idees molt específiques, com la de pressupostar un servei d'entrega a domicili del comerç local. Un servei d'entrega a domicili de mercaderies per facilitar també l'accés als centres comercials del poble i que no sigui necessari de vegades l'ús del cotxe per carregar mercaderia, i això pot ser també coparticipat per l'Ajuntament i totes les botigues, i que aquest servei no sigui d'una botiga sinó que sigui del poble. Les propostes com aquestes treballaran al llarg dels propers mesos en quatre jornades tècniques al municipi. En les trobades hi participaran experts de la matèria i es crearan comissions de treball. Paral·lelament, la CUP ja treballa en les candidatures per les municipals. Tenim la sensació de que tenim possibilitats un altre cop de repetir mandat, i aleshores buscarem perfils que s'adecuin a les idees que portem al programa i a les coses que volem fer en la propera legislatura. Ara la prioritat de la CUP a Cardedeu de cara a les pròximes eleccions és començar a dissenyar les bases del programa electoral abans de finals d'any.